mateix a les 7:33 del matí. Ja sabeu que a la primera hora ens agrada tafanejar plegats les cases de personalitats ben diverses i ho aconseguim gràcies a les investigacions d'en Jordi Ramoneda a Ramoneda d'Estar per Casa. Avui anem a la casa d'Ènia. La tenia completament oblidada, la casa i amb ella. Ai. Ènia, per favor. Bé, Com és que no posem més temes d'Ènia Mira, a RAC 105? Per algú serà. Bé, ja sabeu, és una cantant que fa música celta New Age. Sí. O com en diem a casa, música de massatgista. Vale? Sí. I de migdiada, també, eh? Sí, escolta'm, Quim, tu la tenies oblidada? Molt. Però escolta'm, és una senyora que quan m'he posat a investigar he caigut de cul a terra, eh? Doncs mira, t'explicaré una cosa. Jo fa anys, amb la tonteria del Twitter, allò que has de posar una biografia, Sí. vaig posar que era baixista d'Ènia. Que no sé si te n'has adonat que molts baixos no sonen a les seves cançons. Doncs em va escriure un periodista perquè em volia entrevistar. I dic que no, que és una broma. Diu, sí, hòstia, em pensava que formaves part i conèixer una mica doncs, com havia anat, com t'havia conegut. Dic, no, és que no tinc el gust. Ni ganes, que vols que et digui. Bé, doncs tu com a baixista d'Ènia potser pots corroborar moltes de les coses que explicaré avui perquè, tio... Ho intentaré. Jo crec que aquesta senyora parla així. Bueno, doncs, escolteu, és que, de veritat, a veure, aquesta senyora viu en un castell. Molt bé, fa per ella. Però no en un castell així com el de... No, en un castell. O sigui, com els que dibuixen els nens petits. Sí. A veure, la podeu trobar a Killiney, tocant al baix, vale? Que això està al sud de Dublín. El seu castell es diu Castell de Manderley. I sabeu per què es diu així? No té molta història. La tia va arribar el primer dia i va dir esta casa se llamarà Manderley. I tothom, hòstia, quina tia més mística i tal, segur que és una cosa. I va dir, no. És perquè és el nom de la casa de la pel·lícula Rebecca, que m'agrada molt. Sí, senyor, és veritat, de Hitchcock. Sí, senyor, la Manderley, sí. Una pel·lícula alegre, com ella. Molt. I trepidant, també, eh? Us haig de dir que és un castell que està reformat i és un bon tros d'edifici. La seva torre més alta és tan alta que en un dia clar es pot veure Gal·les. Carai! Us recordo que ella viu a Irlanda. Sí, Déu-n'hi-do. Són 14.000 metres quadrats de terreny, 6 habitacions, 10 gats i 15.000 càmeres de seguretat. Perquè, què passa? Per què va anar a viure en un castell? Es veu que aquesta senyora tenia fans molt pirats. Però no fans com els d'ara, no, fans dels 90. Els d'ara són fans en plan, que els Gemeliers m'han fet retuit. No, fans dels 90... Però m'estàs dient que Ènia tenia grupis? Hazme tu jo, Ènia? Mare de Déu. O sigui, l'estimaven tant que li tiraven pedres. O sigui, realment, fans piradíssims. Es veu que fins i tot havia tingut problemes de que se li colaven a casa... Coses lletges, pobreta. Per això la tia es va recluir tant... Ben fet. De fet, es va fer construir el castell perquè no la veies ningú. Va posar doble porta de fusta i un mur de 3 metres d'alt. Amb càmeres a tot arreu, també. Molt bé, que per passar has de saltar en pèrtiga, vaja. Sí, es veu que també volia posar un fòssom cocodrils, però a Irlanda tenien fred, pobrets. També té habitació del pànic, perquè és una mica paranoica, val? I des d'allà controla tota la casa. Es veu que fins i tot uns dies uns lladres van entrar a robar i els sustos se'l van emportar ells perquè es pensaven que no hi havia ningú. En fi, ja sabeu que és una dona que no li agrada la vida pública. De fet, fa 5 anys que ningú la veu. I jo pateixo que és que no s'hagi quedat tancada a l'habitació del pànic. Vés a saber. Coses del castell. A l'estable hi té una galeria d'art. A l'estable? Sí, que per separat, estable i galeria d'art són coses de ric, però juntes ja ni t'ho explico. Hosti, no posar els quadres a l'estable, però i els cavalls què? Pinten. Sí, exacte. Deu ser això. Un pinzell a la boca. I ella va fent la seva vida, balla tangos tota sola, es veu, i quan no està d'humor es passeja per la finca acompanyada dels gats que té. Ja per acabar, es va posar molt de moda anar a casa seva a picar el timbre, perquè viu en un edifici que es reconeix a 10 quilòmetres lluny. A l'agafar-te un castell, doncs és el que té, no? Vamos al castillo d'Ènia. Exacte, cosa que no ens agrada, que vagin a molestar-la. No aneu a molestar aquesta senyora. No, el que passa és que mai contesta, mai obre la porta. Això alimenta les meves sospites de que s'ha quedat tancada a l'habitació del pànic. Doncs escolta, que algú vagi a comprovar-ho, algú de confiança d'Ènia, perquè evidentment ella no obre la porta, malament per enviar-li alguna cosa d'Amazon o de Globo. No compra, no. Però avui ens ha encantat passar una estona per la casa, més ben dit avui pel castell d'Ènia a Ramoneda d'Estar per Casa. Gràcies, Jordi. A tu, baixista d'Ènia.